Una embarcació de gairebé 12 metres d'eslora s'ha incendiat avui capvespre al Club de Mà de Palma. El vaixell es trobava amarrat sense ocupants a un dels pantalans del moll. Els serveis d'emergència l'han remolcat amb flames a alta mà per evitar que el foc es propagués a d'altres embarcacions. Un cop extingit el foc, el vaixell s'ha enfonsat.